els uns de sala, com està bé, Bon vespre a tothom. Moltes gràcies, senyor Jaume Alonso Comilla, perquè heu sigut puntuals, tot i les dificultats de sobreposar actes. Bé, breument, sense preàmbuls. Primer dir que jo estic aquí com a president de la secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques de la nostra entitat, però aquest és un acte organitzat per l'ANC de Reus i d'alguna manera ens han demanat com a anfitrions, doncs que fem una petita salutació. Jo dic que estic molt content perquè fa pocs anys estava posat una mica en política, ara estic una mica en temes més literaris i reconec moltes amistats del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, etc. Després també estic molt content perquè aquesta entitat, l'altre dia ho deia el nostre nou president, no només és una entitat que té vocació de foment de la cultura, sinó que més, ja des dels seus fundadors, quan van, fa 160 anys, van tirar endavant una entitat per poder afavorir que la gent popular i treballadora s'emancipés a través de la cultura i de l'educació i prohibien jugar cartes, ja tenien la voluntat que no només fos un foment de la cultura, de la lectura, sinó que també fos una escola de ciutadans. I per tant, avui ens satisfà molt fer aquesta segona funció, fer una activitat ciutadana oferint la tribuna amb una persona que la presentaré molt breument. Primer dic que en aquests moments ostenta, té la representació com a diputat al Congrés. I com a tal va viure aquesta sessió tan desagradable, amb tanta maldat, que va ser la Constitució, que la vam poder veure, que hagués fet feliç el Valle Inclán, perquè era un esperpento perfecte, un esperpento fet amb maldat, el que van provocar amb aquella sessió, que va ser testimoni de primera fila. És un fet lamentable amb aquesta segona restauració que estem vivint que en alguna manera recordi la primera, aquesta restauració garbancera del Pérez Galdós, per citar autors castellans. Però el Jaume Alonso Comillas, a més d'obtenir una ostentació política, és a dir, a vegades els polítics diuen, vostè què és? És paleta, és metge, és rentista, és advocat. És una persona que és economista, sobretot és advocat, és catedràtic de dret processal i, per tant, és una persona vinculada en el món de l'advocacia com a professor i com a advocat. Va ser degà del Col·legi d'Advocats a nivell català, també a nivell internacional, etc. Jo ara no m'allargaré a presentar a un professor, un catedràtic, sempre és complicat perquè si cites obres publicades, doncs és una cosa extensíssima, només citaré un llibre, que és un judici polític i 100 preguntes, que hem demanat a una llibreria de la ciutat que vingués a vendre'l, i ho podran adquirir si volen. I no vull dir res més, només dir que tenim a la sortida una urna i hem repartit, l'ANC ha repartit uns sobres per si volen col·laborar amb la lluita i, per tant, fer alguna aportació econòmica, doncs ho poden fer a l'acabar l'acte. I, a més, m'han indicat que pel viatge a Estrasburg, que acaba, ho tanquen ara, però encara queda en alguna plaça i a fora on hi ha l'urna, doncs hi haurà vocals de l'ANC per si algú es vol apuntar i això, i bueno, lligar-ho al fet d'anar a Estrasburg. I res més, només dic que el Centre de Lectura està molt content de tenir una relació
periòdica i a partir d'un conveni amb Òmnium Cultural. A baix hem posat una petita exposició i a més doncs, ens satisfà molt poder oferir la tribuna d'aquesta entitat a una persona que ostenta un càrrec de representació elegit per Junts per Catalunya, recent, però sobretot és un advocat i un professor que en aquests moments defensa el president Carles Puigdemont. Per tant, es farà una situació segur de l'estat de la qüestió que viu aquest país i sense més preàmbul teniu la paraula i la tribuna. Molt bé, moltes gràcies a la 1, moltes gràcies a la 2, que suposo que em veieu a través d'aquella pantalla que hi ha allà. Disculpeu el retard, no he estat puntual, m'agrada ser puntual, però tot i que això ho teníem concertat de feia dies, em van demanar des de la Crida, avui hi ha hagut un acte davant de l'ambaixada espanyola a Barcelona, que ara, com sabeu, es coneix amb el nom de Can Fairi, i sortia pocs minuts abans de les 7 del centre de Barcelona. Per tant, i a sobre arribat aquí, està tot tallat, la qual cosa... Bé, no és fàcil el que em dius, que faci una descripció de la situació. No és fàcil, no és fàcil perquè estem en un moment molt empantanegat. Vagi per endavant un cant d'optimisme. No és que ens en sortirem, és que ens en estem sortint ja. Això és imparable. Això és imparable. L'1 d'octubre va ser l'acte de desobediència civil més important a la història d'Europa i a partir de l'1 d'octubre tot és irreversible, perquè a partir de l'1 d'octubre, no només per l'1 d'octubre en si, sinó per la reacció que va tenir l'estat espanyol, ens van pagar, després van negar béns a pagat, van dissoldre les nostres institucions, les van intervenir, han empresonat els nostres líders, després hem vist un judici on alguns juristes vam intentar explicar que no era un judici polític, que era una repressió, que era un càstig, que no era un judici polític, que no era un judici penal, que era un judici polític, que era una repressió, que era un càstig vestit de judici penal, però que en realitat no era un judici penal. Però això que des de fa un any i escaig venim explicant als advocats, ara ho sabeu tots, primer perquè qui més qui menys, qualsevol català i està segon de màster de dret, només per la d'hores veient la tele, seguint les sessions del judici, només per això, penseu que la Juan Carlos seria un doctorat que el màster és sense anar-hi. O sigui, que només per les hores que porteu seguint això, doncs ja teniu tot. Jo porto una cosa que m'al·lucina i que és l'origen d'aquest llibre. Jo porto any i mig fent xerrades pel territori. Crec que Reus és la tercera vegada que vinc, és a dir, uns 400 anys tenen la història de les entitats que m'han acollit a Reus, i des de les primeres xerrades que feia porto gairebé 200. No arribo, però estic a punt. I de les primeres xerrades que feia a les últimes veig que les preguntes són de nota. La gent em preguntava què vol dir porquà, i les preguntes que ara fan, jo recordo que quan fa 2 anys deia que era catedràtic de dret processal, la gent se'm quedava mirant amb una cara boba i em deia, i això exactament què és? I avui tot el dia sap que és competència, jurisdicció, instrucció, euroordre, impertinència de la pregunta... ho sap absolutament tothom. Per tant, hem après molt i aquest llibre tenia precisament per objecte explicar aquestes coses. Me'l proposa un editor amic meu, en Jaume Ciurana, que és advocat també, encara que no s'ha dedicat, ell ha estat molt ben regidor de l'Ajuntament de Barcelona, que faci un recull
de les intervencions que he anat tenint pels mitjans. I en un primer moment no ho veig clar i finalment m'animo a fer-ho i sorgeix aquest llibre que dona resposta a aquesta estranyesa que a mi m'ha estat provocant durant tant de temps arribar a les 8 del vespre avui a Reus, ahir estava on estava jo, ahir a Cardona, el dissabte seré a Sant Celoni, la setmana passada a Perpinyà, a Montmeló, i veient sempre 100, 200, 300, 400, 900 persones per escoltar un advocat. Els catalans som raros, aixequem castells, posem caganers al pessebre, però això d'anar a les 8 del vespre a escoltar un advocat en plena festa major és de nota, és absolutament surrealista. No aplaudiu ovelletes meves, perquè és estrany, els advocats tenim merescuda fama de ser gent avorrida, perquè parlem amb un llenguatge... Va haver-hi un ministre de Justícia que per dir que es tenia que simplificar el llenguatge jurídic va dir que tenia que deixar de ser críptic i esotèric. Vale, ara ens hem entès, no? I som gent que parlem de forma estranya, en futur de subjuntiu, fem coses estranyes. I per tant, per què hi ha tanta gent per escoltar un advocat, no només a mi, sinó a molts, i a qualsevol tertúlia de televisió, de ràdio, ara hi ha un jurista sempre, com a mínim, perquè hi ha tanta gent per escoltar-nos? Perquè com no s'entén res del que està passant, els que no sabeu dret, segurament en algun moment heu pensat, és que em deuen faltar les claus jurídiques per interpretar això que està passant. I llavors hem tingut alguns juristes que escriuen llibre per dir-vos no, si els que figura que en sabem tampoc ho entenem, perquè això no va de dret. I aquest llibre precisament té per objecte d'una forma divulgativa explicar què hauria de passar conforme a dret i què és el que està passant, i demostrar que no té res a veure, i demostrar, per tant, ho intento fer des del rigor jurídic, no des de la imparcialitat, jo sóc advocat de part i per tant sóc parcial, però sí intento parlar des del rigor jurídic, intentar explicar que això és un judici polític, que són presos polítics, que s'aplica dret penal de l'enemic, que s'està jutjant a la gent per la seva ideologia i no pels seus actes, que tot el procés ha estat, com heu pogut veure tots, un cúmul d'irregularitats, i d'això és el que explico, intento explicar i donar eines també a tothom, perquè quan parleu amb gent que no ho entén, que no ho ha seguit, que viuen fora de Catalunya i per tant no han tingut l'oportunitat, o alguns que tenen a Catalunya i no han tingut la voluntat d'entendre-ho, els hi pugueu donar també arguments de tot això. Vinc, deia, de Can Fairy, d'un acte organitzat per la Crida que ha posat en marxa la campanya Absolució. Perquè és evident, llei en mà, sentit comú en mà, és evident que no hauríem d'esperar una altra sentència que l'absolutòria. Ho heu sentit a dir tots moltes vegades, a segon de màster ja està superadíssim això, convocar un referèndum il·legal va ser delicte a Espanya entre el 2002 i el 2005. El Zapatero Apoyaré, la segona llei que va aprovar, va ser la despenalització d'una reforma del Codi Penal que havia aprovat l'Aznar, on, quan els hi preocupava el Pla Ibarretxe, havien convertit dintre el Codi Penal, havien regulat uns delictes, que era convocar un referèndum il·legal, ajudar la seva organització, finançar-lo, i eren conductes que es van castigar llavors. He de reiterar, tot i que tots ho sabeu ja, no tot allò que és il·legal és delicte, només és delicte allò que preveu el Codi Penal i s'ha d'interpretar sempre de forma restrictiva. Quan els hi preocupava el Pla Ibarretxe, van posar dintre el Codi Penal aquests tres delictes que anaven de 2 a 5 anys. Convocar un referèndum il·legal, un govern o un Parlament autonòmic, ajudar societat civil, organitzacions, ajudar a organitzar-lo o finançar-lo. Això eren delictes castigats amb penes de 2 a 5 anys. El 2005 es destipifica, deixa de ser delicte. El debat parlamentari de llavors hi ha qui diu ja, igual tant que si mai un Parlament autonòmic declara la independència de forma pacífica no tindrem armes penals per combatre-ho, per castigar-ho,
I es diu, sí, és que no cal, perquè l'ordenament jurídic, que és més ampli que el dret penal, es diu que el dret penal és l'última ràtio, l'últim remei de l'ordenament jurídic, l'ordenament jurídic ja té altres instruments. N'hi ha prou amb declarar-lo il·legal, 9N, perquè no tingui cap efecte, cap validesa des del punt de vista jurídic espanyol i no cal que sigui un delicte. I així és com ens trobem a 2017, entretant han castigat, entretant el 2015 l'Aznar, el Rajoy, jo solo veo españoles, el Rajoy va fer modificar moltes lleis, entre elles el Codi Penal, la llei d'enjudiciament criminal i també la llei orgànica del Tribunal Constitucional per donar-li una sèrie d'atribucions exorbitants al Tribunal Constitucional, i arrel d'això van condemnar el president Mas i els líders del 9N, els van condemnar a desobediència, alterant la jurisprudència inveterada que existia. Fins llavors, desobeir el Tribunal Constitucional mai havia sigut delicte, perquè s'entén que el Tribunal Constitucional és un orga polític, no judicial. El tipus penal diu desobediència a resolucions judicials i les del Constitucional no són judicials, i mai. I de fet, el Tribunal Constitucional l'havia desobeït el govern d'Espanya, el Tribunal Suprem, Marchena, la Fiscalia del Tribunal Suprem, governs i parlaments autonòmics, tothom l'havia desobeït. Existien instruccions de la Fiscalia General de l'Estat dient als fiscals que desobeïm una doctrina que tenia el Tribunal Constitucional en matèria de prescripció dels delictes, és igual, amb una cosa concreta. És a dir, existia una federació espanyola de desobediència al Tribunal Constitucional. Hi havia una competició, una lliga de veure qui desobeïa mai, i mai va ser delicte fins al 9N. I el 9N no només converteixen allò en delicte, sinó que, a més, quan arriba l'assumpte del Quico Homs, que com que és aforat ja es jutja directament el Suprem, en Marchena, que és el ponent, condemna també per desobediència i a la sentència diu i malversació no, perquè no me lo ha pedido nadie. Com vulguem dir, avís per navegants, la propera vegada anirem també per malversació que comporta presó. I, per tant, el govern Puigdemont era plenament conscient de que amb el canvi de jurisprudència es jugava en una desobediència, perquè tot i que era un canvi de regles pel 9N, el 17 ja es podia dir, vostès ja coneixien aquest canvi de criteri, però que no podien gastar-se ni un sol euro perquè en Marchena ja havia avisat que seria malversació, que aquesta sí comporta presó. I per tant, el govern, l'administració catalana, no es va gastar ni un sol euro per organitzar el referèndum. Cosa òbvia, perquè us ben asseguro que tots els funcionaris del Ministeri d'Hisenda, tant durant la intervenció prèvia com especialment durant el 155, van regirar i mirar totes les carpetes i tal a veure si trobaven, i no hi ha res. Ho va dir el propi Montoro, també ho va dir el Rajoy, però aquest no compta perquè no ho sap. És a dir, que és evident. I llavors què fan? La malversació se la inventen, se deben haber gastado, si hay unas urnas les ha pagado alguien, se deben haber gastado tanto, i amb uns informes de la Guàrdia Civil tiren la malversació, i després, com que la desobediència els sembla poc càstig, a la màxima, a la rebel·lió, el delicte més greu que preveu el Codi Penal. Delicte que, com sabeu, pot anar pels dirigents de 25 a 30 anys de presó, molt més que un assassinat, molt més que la pertinença a una... És a dir, si els nostres líders, en comptes de portar urnes, haguessin agafat armes i haguessin assaltat de forma armada les institucions, la pena que demanarien seria la mateixa. No estic donant idees de futur, però vull dir que no té cap sentit, perquè, a més, la rebel·lió, com sabeu perfectament, és que ja em fa fins i tot vergonya explicar coses tan òbvies a gent que ja té un màster en dret. La rebel·lió exigeix violència, que és el que més ha enfatitzat, i aixecament. Exigeix violència
I a banda de totes les irregularitats del procés, causa atomitzada, uns al Suprem, altres a l'Audiència Nacional, altres a Instrucció 13, al Suprem es parlava dels Mossos que no estan allà, a part de l'atomització que genera una indefensió, a banda de que es basa tot en uns atestats de la Guàrdia Civil que estan plegats, en comptes de limitar-se a recollir fets escèpticament, plegats d'opinions de gent que, a més, en comptes de ser neutrals, el propi que dirigeix aquestes investigacions i és Guàrdia Civil de dia, està fi tota nit al Twitter, es dedica a increpar a la gent que està investigant. Amb coses com que la Fiscalia té visió d'helicòpter, la Fiscalia sap el que passa el 13, i ens trobàvem als interrogatoris del Suprem, que el fiscal ens interrogava en base a una cosa que havien obtingut d'una escolta telefònica del 13. I els advocats de la defensa, amb cara d'idiota, però no sabien d'on sortia allò. Tot ha valgut absolutament totes les vulneracions processals. A banda de tot això, si anem al nucli, ens oblidem ja del processal, hem vist el judici també un Marchena que ha alterat l'ordre de proves de defensa i d'acusació, que no ha permès exhibir vídeos, que no ha deixat que els testimonis de la defensa poguessin donar opinions i els de l'acusació, además de l'agua que era un cafelito, és a dir, una desproporció absoluta, però si anem al fons, sabem que la rebel·lió exigeix violència i què és el que hem sentit? És que no es tiraven aviones de paper i a uns els van tirar un iogurt. I després hi havia uns guàrdies, i el Fairy, sí, el Fairy per descomptat, però la trampa del Fairy que es veu que et fa relliscar, i uns altres que deien, jo estuve en el País Vasco i aquello era horroroso. Diu, però allà solo mataven, aquí te miraven con cara de odio i además cantaven. I diu, però què cantaven? No lo sé perquè era en català. Doncs aquesta és la violència per la que pretenen construir una rebel·lió. Però és que a més hem parlat molt de la violència necessària per constituir una rebel·lió, però hem de parlar de l'aixecament, aixecament públic i violent. I quin és l'aixecament? El 20 de setembre, l'1 d'octubre, el 27 d'octubre, el fiscal general de l'Estat, a partir del 20 d'octubre, hi havia una querella per sedició contra els Jordis, comença a dir, i una per malversació contra el govern, malversació i desobediència, a partir del 20 d'octubre, comença a dir, si finalment no convoqueu eleccions, sinó aquest ple que esteu anunciant, declareu la independència, posaré una querella per rebel·lió. Significa això, i efectivament, el 27 hi ha el ple del Parlament i el 30 es posa la querella per rebel·lió. Significa això que l'aixecament va ser quan els diputats, amb la sessió del Parlament, us veu aixecar i veu aplaudir pública i violentament, és aquest l'aixecament al que es referia, l'aixecament dels diputats que van aplaudir? Perquè el judici s'ha parlat del 27 d'octubre, de l'1 d'octubre, del 20 de setembre, però clar, el que regeix no és el que passa al judici, sinó el que diu l'escrit d'acusació. I a l'escrit d'acusació, quan descriu aquest suposat aixecament, ets historiador, m'ha semblat... Sóc un diletanti. Un diletant, Llavors, sabràs i sabreu tots que si un país es caracteritza per saber el que és una rebel·lió és Espanya. A Espanya hi ha hagut rebel·lions, al segle XIX van haver-hi molts, es deien pronunciamientos, al segle XX eren alzamientos, si són gloriosos no compten, si són gloriosos però va haver-hi el del Primo de Rivera, el del Franco, el del Tejero, no? Però és que aquí quan vas a veure i aquest alzamiento, quin dia és? El 18 de juliol? És el 23 de febrer? No. Comença amb el llibre blanc de 2012 i va fins a 2017. 5 anys d'aixecament. Jo he dit alguna vegada, no hi ha prou viagra a tot el món per mantenir un aixecament 5 anys. És impossible. No, i només de pensar-ho fa un mal tremendo. Però... Per tant, tot això és una farsa absoluta, vestida de procés penal, amb totes les punyetes, la naftalina, tot aquell escenari de modernitat que caracteritza el Tribunal Suprem, amb mitjans tecnològics punta, el Paco, sí,
Bé, tot això és una farsa, eh? Però Espanya, que és un estat, i quan dic Espanya parlo de la cort, del poder espanyol, que era tan franquista el 21 de novembre del 75 com el 20 de novembre, o l'endemà d'aprovar-se la Constitució que la vigília, era exactament el mateix. Doncs l'acord d'aquest estat, que és un estat autoritari, un estat amb mentalitat imperialista, és un estat que tenen la idea aquella d'Europa, que inventen ells, que inventen ells, i els hi és absolutament igual tot. Espanya està vivint en una situació d'autarquia judicial. El que eren exèrcits al segle XIX i XX, actualment són els exèrcits de les punyetes, i la forma de fer la repressió també la vam patir físicament a l'1 d'octubre i l'hem patida físicament en altres moments, però la forma moderna 2.0 d'articular la repressió és a través del poder judicial. I els és absolutament igual tot. Entre altres coses, com que no parlen idiomes, doncs una cosa que es diu l'Esbehotstein, com està Tribunal Regional, Tribunal Suprem d'Espanya, per favor, com ens han de corregir? I llavors es dediquen, quan no toca, això és de la setmana passada tot, a dir que los alemanes derecho penal no saben. Quan són els cultivadors principals de dret penal a tot el món, reconegut per tothom. Los alemanes no saben. Esto de la ONU, si ellos tienen ONU, nosotros tenemos dos. Sí, la mentalitat espanyola, el comitè este de derechos humanos, sí, sí. A més, són amics perquè coincidieron. Escolti, vostè que és el president de la sala, no formava part de la sala el fiscal general que va posar la querella? Sí, bueno, però esto es diferente, pero nosotros somos el Tribunal Supremo de España y somos imparciales. És a dir, estan en un modo autàrquic absolut. Això comporta, avui he estat a la presó, veient, hem estat reunits amb els presos, que jo ara sóc diputat, diputejat, malgré moi, i les reunions de grup parlamentari les hem de tenir en una presó. És que és molt bèstia tot el que està passant. Tot el que està passant ho arriba a escriure un guionista i ho porta a Netflix per fer una mena de Borgen o House of Cards i li tiren fora, diu, això no s'ho creurà ningú, això és massa surrealista, no s'ho creurà ningú, perquè és molt bèstia tot el que estem vivint. Doncs els presos estan serens, estan forts i són completament conscients de la seva condició de presos polítics i d'hostatges del règim espanyol. No procedeix, òbviament, cap altra sentència que no sigui l'absolutòria, però sabent com les gasta Espanya, doncs hi haurà una sentència injusta, i tots els indicis apunten, totes les resolucions que han anat dictant denegant la llibertat i aprofitant per criticar Alemanya, no deixant els Junqueras anar a jurar la Constitució, que és una cosa que els hi posa molt, i no deixar amb un Catalino que vaya a jurar la Constitució, doncs i llavors aprofiten per criticar la ONU i per criticar el grup de treball de detencions arbitràries, totes les resolucions que es van dictant, el propi desenvolupament del judici, condueix a pensar que tindrem una sentència dura. Qualsevol sentència, inclús que condemnés per desobediència, que no comporta presó, seria una sentència injusta, perquè estem parlant de política. Una sentència que comporta presó és injusta, siguin els 20 anys o 25 anys que demanen, o siguin 2 anys... perquè vinga, lo comido por lo servido, o es quedin, com sembla que pot ser, a la meitat entre 8 i 12 anys, que és el meu pronòstic. Sigui quina sigui la sentència, que no sigui absolutòria, serà una sentència injusta. Però ells només tenen això, ells només tenen la força i la utilitzen sense escrúpols, ja ens ho han demostrat, però nosaltres tenim la raó i la determinació. I per tant, per molta sentència injusta, per molta repressió, hem patit i en seguirem patint. Tenim davant un estat que actua com una bèstia ferida, amb ràbia, i per tant la repressió continuarà, i ara continuaran amb la cúpula interior i els del 13, i els mestres i Mossos,
i la sindicatura electoral i CDRs, i, és a dir, hi haurà una repressió cada cop més gran, però nosaltres seguim aquí a les 8 del vespre escoltant un advocat, que és un acte de militància impagable, impagable, que no poden entendre. I si nosaltres seguim determinats i a més ho seguim fent de la forma que ho hem vingut fent fins ara, i és difícil perquè tots estem indignats, frustrats, emprenyats, però hem de continuar com fins ara, de forma cívica, pacífica, no violenta, com hem vingut fins ara, com és el nostre tarannà i com té meravellat Europa, si nosaltres continuem així, això és imparable. Perquè per molt que intentin dir que tenen la raó perquè el Tribunal Suprem d'Espanya, i l'ha dit el rei, per molt que vulguin seguir amb aquesta lògica o lògica d'estat, per molt que han intentat dir, per activa i per passiva, que això era un afer intern espanyol, per molt que els estats membres de la Unió Europea, la Unió Europea com a tal, la Unió Europea és un club d'estats, no surti del guió i digui qüestió interna. Això no és una qüestió interna. És evident que no hi ha una qüestió interna. I la prova de que no és una qüestió interna és que gràcies... Ja li vaig preguntar al Puigdemont, diguem la veritat, diu, en Borrell treballa per nosaltres, no? El tens infiltrat en allà, no? Va somriure, no m'ho va reconèixer explícitament, però jo crec que era una resposta òbvia. Doncs gràcies a l'actuació de l'Estat espanyol, del Tribunal Suprem, de la Junta Electoral, encara és més obvi. Està clar que seran eurodiputats el Carles Puigdemont i el Toni Comín i l'Oriol Junqueras. Està clar. Perquè és que han anat a unes eleccions i han tret el president Puigdemont, el Toni Comín, més d'un milió de vots, més que la majoria d'eurodiputats de la majoria de països europeus. I per tant diu, no, però no ha jurat la Constitució. Però què m'estàs contant, que no ha jurat la Constitució? No hi ha cap país que exigeixi jurar la Constitució. Per això també ho hem explicat, aquesta és de tercer, però us l'explico. Aquesta és una norma de la llei orgànica del règim electoral general espanyola que obliga a jurar la Constitució anterior al Tractat de Lisboa de 2009. Fins a Lisboa eren els estats els que designaven els representants a Europa. Primer els propis parlaments. Els parlaments de cada país designaven els seus representants. Després feien eleccions, però eren representants d'Espanya, de França i tal. Des del Tractat de Lisboa són representants dels ciutadans europeus. I els que votem són els ciutadans europeus, també els ciutadans nacionals d'altres països que tenen residència a Espanya, perquè són eleccions europees. La prova és que quan ens van dir aquella jugada de la GEC que no ens deixaven que el president Puigdemont fos candidat i que ens van donar un no arribava dues hores per poder-ho subsanar i vam tenir que tirar mà del que teníem més a mà, vam posar com a candidat a la Hilo Dejo, que no és ni espanyol, és alemany i xilè, i per tant que li han de fer jurar la Constitució espanyola. Vull dir, si un francès, és qualsevol europeu que estigui domiciliat a Espanya pot presentar-se perquè són representants de la ciutadania europea escollits per demarcacions estatals d'Espanya. A Bèlgica hi ha un col·legi o una demarcació que és Flandes i una altra que és Valònia. Cada país organitza com vulgui. Per tant, no té cap sentit de dir si han jurat o no han jurat la Constitució. I per tant, és obvi que no només seran eurodiputats, sinó que això serà un altre element de desgast a la credibilitat espanyola, a la credibilitat d'Espanya dins del marc internacional. Tindrem una sentència injusta, malauradament molt em temo, tant de bo m'equivoqui i pugui tornar a demanar-vos disculpes pel meu error, però molt em temo que tindrem una sentència condemnatòria. Perdrem el judici, però guanyarem la república. Perdrem el judici, però guanyarem la república perquè, com us deia, això és imparable. És imparable, primer, per la força de la gent. Cada dia som més, és cert que encara ens estem movent per aquell llindar del 50%. Hi ha estudis que assenyalen que amb una elecció binària, sí o no a la independència, passem amb escreix del 50%, però com que hi ha que votar amb eleccions a través de partits, i aquest és per donar-los de menjar a part a tots,
com que ja que vota a través de partits, ens quedem amb aquests llindars del 50%, més el boicot sistemàtic al vot exterior, que és un vot majoritàriament independentista. Però cada dia som més, cada dia creixerem més, no només per qüestió demogràfica, sinó també perquè cada dia hi ha més gent que no tenim clar cap a on va la República Catalana, què serem, perquè encara tenen vincles efectius, excepte en Josep Bou i Vila i no sé què més, que té 16 cognoms, la majoria són fruit de mestissatge. La majoria de nosaltres tenim arrels fora de Catalunya i tenim parents i amics i moltes relacions fora de Catalunya. I per tant encara hi ha molta gent doncs, que li fa recança això de trencar els vincles amb Espanya doncs, perquè té orígens espanyols i li costa. Però d'aquesta gent cada dia n'hi haurà més, que diu, em sap greu, no tinc clar cap on anem, però el que sí que tinc clar és que no vull seguir pertanyent a un estat demofòbic, autoritari, amb totes les institucions putrefactes, des de la monarquia, el poder judicial, l'exèrcit, la policia, els espies, els villarejos, la banca, és que mireu la institució espanyola que voleu, la universitat, pobreta, clar, la Juan Carlos ha guanyat el premi a la més transparent d'Espanya, transparent perquè se li veuen totes les misèries, serà, però ha guanyat el premi de la més transparent, és a dir que amb un sistema de partits, l'únic estat on l'extrema dreta puja a tota Europa però li fan cordó sanitari a tot arreu, excepte Espanya, és a dir que hi ha molta gent, i ho hem vist a les darreres eleccions i ho seguirem veient, que malgrat no tenir clar cap on anem nosaltres, no sé on aneu, però sé que aquí no em vull quedar i per tant cada vegada serem més. Aquest és el primer factor que ens conduirà a la victòria. El segon és la força exterior. Abans deia que la Unió Europea és un club d'estats, és cert que la Unió Europea és un club d'estat, però el que ens interessa no són tant la Unió Europea, Europa són moltes més coses que el club d'estats Unió Europea, el que ens interessa és l'opinió pública europea. L'important no és el que digui el Macron, sinó que hi hagin 41 senadors francesos de tot l'arc parlamentari que denuncien la situació de Catalunya, o 400 intel·lectuals italians, o diversos parlaments de diversos llocs d'Europa, o a Portugal. Això és l'important. Perquè a Europa l'opinió pública compta. Un dels problemes, dels molts problemes que té el sistema institucional espanyol és la manca d'una premsa lliure i independent. La premsa a Espanya està arruïnada, hipotecada i està o participada pel gran capital o endeutada, depèn dels bancs, i per tant hi ha un relat únic. Si tu vius a Guadalajara, com la nostra amiga Beata Legón diu sempre, dius, és que allà de premsa escrita només tens El Mundo, l'ABC, La Razón o El País. I les teles, bueno, millor que en fan les mamachichos, que és l'única cosa que pots veure allà, perquè és que és tot insuportable. No? Per tant, aquí a Espanya no hi ha una premsa crítica, a Europa sí. I el que ens interessa és que aquests 41 senadors diguin el que han dit. Això no és gratuït, això és perquè hi ha gent que des de l'exili està fent una feina importantíssima, feina que es veu poc. Ja que us ha agradat el tema, després hi tornaré a l'exili. L'important de la feina de l'exili que fan sortir els 41 senadors i està clar que surt el Macron i diu que no, però els 41 senadors ja estan. I el que és important és el que diuen grups parlamentaris, mitjans de comunicació, centres de poder, centres d'influència, diversos plataformes que a l'opinió pública europea està canviant substancialment la visió. Ells tenien la idea de que Espanya era un estat de dret, de que Espanya va fer una transició modèlica, perquè és el que s'ha explicat als llibres i és el que tots tenien la idea. Jo recordo, ho he explicat més d'una vegada, recordo les primeres reunions que teníem amb en Boye al novembre del 17 a Bèlgica, tot just acabaven d'empresonar el govern i llavors jo em vaig anar corrents
cap a Brussel·les per començar a articular la defensa de les primeres euroordres, la reunió era surrealista, perquè el Boye, que amb la defensa del Comín, fins que vam decidir fer equip tots, el Boye defensava Comín i Serret, i tenia un grup d'advocats que era el Christophe Marchand i tot un grup, i nosaltres amb nom, jo defensava Puigdemont, Puig, Ponsatí, i teníem l'equip d'advocats del Paul Becart. I llavors allà érem nosaltres dos, 9 advocats belgues, més els 5 clients. La reunió, els belgues entre ells flamenquejaven, parlaven flamenc. Amb nosaltres francès, però el Boye i la Clara parlen millor anglès, anglès. Nosaltres català, però amb el Boye castellà, és a dir, que era una reunió a 5 idiomes. I clar, els hi explicàvem en aquella reunió que ens acusaven de rebel·lió però que no hi havia violència. Ens van mirar raro. I a més deien que ens havien citat un dia festiu per l'endemà a les 9 del matí a 600 quilòmetres de distància. Que ens imputaven el delicte més greu que hi havia al Codi Penal, més que un assassinat, quan no hi havia ni violència ni morts. Que no havíem tingut ni temps de defensa, que els documents de la querella, que tenia 116 pàgines, eren links que si tocaves el paper no s'obria res i copies un link aquell, sembla un codi d'aquells de quan et compres el wifi nou, que és impossible no equivocar-te tres cops, no? I els explicàvem tot això, i a més clar, amb el Boye, que tots el coneixeu, el Boye porta aquelles ulleres que fa que tingui els ulls grossos, va parlant amb tu i va fent un tuit, i a sobre fuma unes cigarretes electròniques i està tota l'estona carregant-les, descarregant-les, el tuit, i clar, i els hi explicaven totes coses, i els belgues aquells els anaven mirant, no? I va haver un moment quan els hi vam dir una d'aquestes que són certes, ho van dir en flamenc i no puc assegurar que la traducció és exacta, però tinc el convenciment del que van dir, perquè llavors feia això i fa una pipada d'allò i treu com un fum, això, van dir, estos tios fumen grifa, perquè no s'ho creien, no? No s'ho creien. O també he explicat alguna vegada la primera vegada que vam anar amb la Clara Ponsatí a declarar davant del Tribunal Escocès. Estava allà el seu advocat a l'Amer, aquell que està opa-impeca, amb el president del Tribunal, i llavors arriba la Clara. La Clara té mala llet quan s'enfada, però aquell dia anava modo imputada, anava caminant així amb el bolso i s'aixecaven allà caminant i el president del Tribunal se la queda mirant, mira a l'Amer i diu, pardon, the rebel is this woman of the bag? La rebel és aquesta senyora del bolso? Ah, clar. Perquè t'imagines una altra cosa. És a dir que, des de l'exili, que tant t'ha agradat, i t'ho agraeixo, des de l'exili, que és una espardenya i una canya, perquè l'exili són els 5 exiliats que us he dit abans, més ara l'Anna Gabriel i la Marta Rovira, i el Boye i jo, i dos més que estan allà, això, bueno, i ara el Baltònic, una espardenya i una canya, contra diplomàtics d'en Borrell, gràcies Borrell, espies d'aquests Mortadelos que posen una cosa i a sobre presumeixen, però vull dir que amb dos canyes, la feina que hem fet, amb dos canyes hem aconseguit posar en evidència a tot un estat, amb tots els seus recursos, patosos, però hem aconseguit posar-los. I això, a partir del moment en el que el president Puigdemont i el conseller Comín siguin eurodiputats, jo no sé si arribarem a temps o no pel proper dimarts 2. No sé si arribarem a temps. Hem demanat al Tribunal de Justícia de la Unió Europea mesures cautelars, però molt em temo que el Tribunal Europeu fugirà d'estudi, entre altres coses perquè la normativa europea preveu que quan hi hagi una discrepància amb l'elecció, com aquí la Junta Electoral diu, no, perquè no han curado la Constitució ni lo han hecho por poco yo, no sé, vull dir, digueu aquestes tonteries, les controvèrsies que es produeixen s'han de ventilar primer al Parlament Europeu i allà encara és possible que els grups parlamentaris puguin putinejar, però després al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. I els tribunals de justícia arreu, excepte en un país que podeu imaginar, quan decideixen un cas, decideixen per resoldre aquell cas, però sabent que el precedent que senten servirà si demà passat o d'aquí 5 anys o 10 hi ha un problema a Polònia, Hongria, on sigui. Per això la justícia se la representa com una dona cega perquè no mira qui és l'afectat.
En canvi, a Espanya, la justícia no és que sigui cega, és que està cara al sol, que és diferent, sí. Perquè, a diferència dels tribunals europeus, que quan resolen, resolen, i el que digui ara valdrà per sempre, a Espanya tenen la capacitat, els marxenes de companyia, les audiències nacionals, les cúpules judicials, que estan tots designats a dit, això no val per la base que fa la feina que pot amb una precarietat de mitjans tremenda, tenen la capacitat de, per exactament el mateix problema jurídic, avui et creo la doctrina Botín, i per tant, si la víctima no acusa, no se'l pot acusar vostè, i demà et creo la doctrina Atutxa, per exactament el mateix problema jurídic. Això un tribunal europeu, internacional, un tribunal no espanyol no ho farà mai, perquè quan dicten una sentència creen un precedent, creen jurisprudència, i aquí tenen la capacitat per, i es podria citar molts més exemples, moltíssims. Cito aquest que és molt conegut i fàcil d'entendre, perquè va ser doctrina Botín, després doctrina Atutxa, doctrina Esto lo lleva mi marido, per exactament el mateix problema són capaços de dictar-te avui una resolució interpretant la llei en blanc i demà en negre. Per tant, això nosaltres ens té condicionats, però els tribunals internacionals, els tribunals de fora d'Espanya, no funcionen així. I per tant, no tingueu cap dubte de que el Tribunal de Justícia de Luxemburg acabarà reconeixent, com no pot ser d'una altra manera, la condició d'eurodiputats del president Puigdemont, del conseller Comín, de l'Oriol Junqueras, també del vicepresident Junqueras, de la Clara Ponsatí, que amb efecte del Brexit, quan els anglesos acabin marxant, els britànics acabin marxant, a Espanya li toquen 5 eurodiputats més i una de les places és per la consellera Ponsatí, i que tots ells seran eurodiputats. I si fins ara, sense cap representació, amb una espardenya i una canya, amb el Gonzalo Boye i jo menjant palomites, la feina que hem fet, imagineu-vos quan tinguin la representativitat de ser eurodiputats. Avui el president Puigdemont està en una convenció important a Suïssa i ja l'anuncien com a MEP europarlamentari electe, perquè és el que és. No? Això i una altra cosa que hem d'aprofitar per reiterar, que és el Consell per la República. El Consell per la República, cert que s'ha fet molt malament. Aquí entono el meu culpa de la part que em toca, perquè això és una sopa de lletres. Ni els que estem molt ficats sabem, perquè va sortir el mateix dia, la crida, allò del llac que es diu el Fòrum, pel Consell Constituent, que sembla una postal d'aquelles desplegables, el nom, no? Ni el propi llac sap com es diu. El Consell per la República, masses coses alhora. Però el Consell per la República, que té un precedent claríssim que us animo a Wikipedia i consultar-ho, que és el cas d'Estònia. Estònia, abans de ser independent, va crear una cosa similar al nostre Consell per la República, al que s'hi van apuntar 600.000 persones. I des d'aquest Consell per la República es va crear com una mena de parlament o òrgan constituent que va fer una proposta de Constitució, i quan després va haver un moment que va haver una majoria parlamentària al Parlament, van confluir les dues coses i Estònia va esdevenir independent. Nosaltres som 2 milions de persones, més de 2 milions de persones que hem votat independència, i és trist que no arribem als 70.000 encara els que som membres del Consell per la República, perquè això ens dona una força, els hi dona el president i els altres membres del Consell per la República, el conseller Comín, la consellera Ponsatí, el conseller Puig, els hi dona una legitimitat i una força tremenda. Ser 70.000 ja és molt més que qualsevol partit europeu, però hauríem d'aconseguir ser centenars de milers. O sigui que són 10 euritos, però segur que les institucions ajuden si algú no està en situació precària. Us animo a tots, ara es desplegarà, ara ha passat tot el tema aquest de l'Europarlament, es desplegarà una campanya al respecte de promoció del Consell per la República, però us animo a apuntar-vos perquè això és una de les coses que ens donarà força. I entre la força de la gent, Europa els hi frena molt, que encara no som el 50%, ho serem. Si vols, espero que facis l'aplaudiment de rigor per parlar una mica dels partits. No sé si està previst que hi hagi col·loqui. Com dius.
Sí. Sí, perquè hi ha coses que jo d'ofici no les vull dir, però si em pregunten no em queda més remei, saps? Doncs, amb la força de la gent, l'opinió pública internacional, que és lent, és un atacador, i s'estan fent moltes coses amb discreció, perquè lògicament molts dels nostres interlocutors no volen, no volen que se sàpiga i nosaltres mantenim la discreció perquè no hem de cremar ponts. En tot això i coses que passaran en un futur més o menys pròxim, això és imparable. I la solució, al meu entendre, vindrà perquè des de fora, i no parlo de la Unió Europea, parlo d'algú més eteri, Europa, la Troika, segurament Espanya serà tard o d'hora objecte d'una intervenció econòmica perquè té un deute impagable, perquè les pensions han fet, ha fet fallida el sistema, perquè té molts problemes econòmics estructurals. Hi arribarà un moment en el que des de fora, des d'Europa, no necessàriament la Unió Europea com a club, però potser allò que diem la Troika, que són alguns països, el Banc Central, etc., obligaran Espanya a tenir que acordar un referèndum. Espanya no pactarà mai amb nosaltres, mai. Espanya li enviava a Cuba un estatut d'autonomia el 1903, quan feia 5 anys que Cuba era independent. I vinga, va, us vam agradar l'estatut. A nosaltres ens l'enviaran el 2029, però ja farà 3 o 4 anyets o 5 que som independents. I si voleu, donem pas al... Bé, tenim... Hi ha una mica de problema per aquest moderador perquè hi ha més gent a la sala Fortuny que a la sala on estan aquí dins, a la sala Miller Gilaga. Llavors busquem algun sistema, però bueno, comencem per fer qui vulgui fer una pregunta amb, la, amb el beneplàcit del nostre ponent. Doncs la tribuna és, està oberta a les preguntes. Sí. Mira, aquí... A la quarta fila. Bona tarda. Jo una pregunta, perquè tinc dubtes al respecte. Està molt clar que el judici aquest ha estat una mena de farsa, però les conseqüències no seran una farsa per a aquestes persones o les que puguin venir al darrere, perquè està clar el que faran o el que estan fent. Els tribunals de la Unió Europea o de drets humans, aquests, tinc entès que només miren si el judici ha estat correcte o incorrecte, però no entren en el fons de la qüestió. Crec que el tribunal aquest alemany d'aquell estat sí que va entrar en el, no, en el ni, tema no, de la qüestió. No, vull dir, explico, no sé exactament com va ho explico. Això. Ho explico. Començo pel tribunal alemany. El tribunal alemany té que aplicar la normativa sobre l'euroordre i la normativa de l'euroordre té un catàleg taxat de delictes. Si és un delicte d'aquells, llavors és automàtic. Si és tràfic de drogues, no faig més preguntes, te l'entrego. Llevat, hi ha una clàusula d'exclusió que pensi que no hi ha garanties d'un judici just en aquell cas concret. I en el cas que no, ha de fer una anàlisi d'allò que es diu la doble incriminació. I això es diu, si els fets que vostè em descriu amb el que m'envia, vostè jutge espanyol amb el que m'envia, em descriu, aquests fets serien delictes, delicte al meu codi penal. Amb independència de que el seu codi penal es digui rebel·lió i el meu es digui Hansim Hansim Frons, és igual, sigui conspiración, és igual el nom. No? I el que va dir el tribunal de Schleswig-Holstein és que allò no seria delicte a Alemanya. Tots els països, tots, és que és de sentit comú, tenen un delicte similar al nostre rebel·lió. A qualsevol país del món, derrocar de forma violenta el govern preestablert, intentar de forma violenta trencar les fronteres, és delicte a tot arreu. Però el que diu el tribunal alemany, diu, amb la descripció de fets que vostè en fa, això forma part dels drets d'expressió, de manifestació, que són drets als que se li han de donar prevalença, i en tot cas no s'ha exercit la violència suficient, encara que en una manifestació puguin haver-hi haguts episodis de violència, que no els veiem, encara que això ni serien atribuïbles al senyor Puigdemont com impuig que vostè em reclama, ni en tot cas aquesta violència tindria força suficient per doblegar l'Estat i per tant no seria constitutiva d'una rebel·lió. Llavors el Llarena s'enfada i comença a enviar tot el que troba. I és quan se li escapa que ens estaven investigant des de 2015.
i llavors li envia vídeos, i com que no els mira ningú, el primer vídeo, i flipen allà quan el veuen, el primer vídeo per dir que va haver violència és una cacerolada. Vale, però és que no és rebel·lió. I llavors s'emprenyen molt, oh, si supiera tot el que tenim aquí, pues envia-m'ho, perquè que jo he de jutjar en base al que tu m'envies. I després tenen una reunió d'enllaç entre els fiscals, a l'AIA, i li diuen, no, és que totes les proves tenim una pieza que és secreta. Diu, perdón? I quieres que jo te lo entregue per una pieza que és secreta, que després tan secreta és que encara no la coneixen, perquè no ha sortit del judici. Una farsa. Segon, el Tribunal d'Estrasburg, igual que el Constitucional, igual que el Constitucional, no té res a veure, però el sistema judicial s'acaba al Tribunal Suprem, com diuen que era, és més suprem que tribunal. I quan el Marchena ja va demostrar, quan jo hablo, usted se calla, i si jo digo que no, i punto, i li apago el micro. Els tribunals de garanties, com és el Tribunal Constitucional, com és el Tribunal Europeu de Drets Humans, el que jutgen és si hi ha hagut vulneracions de, en el cas del Tribunal Constitucional, dels drets i llibertats previstos a la Constitució espanyola, en el cas del Tribunal Europeu de Drets Humans d'Estrasburg, dels drets i llibertats, de les garanties previstes al Conveni Europeu de Drets Humans. I per tant són molts, són els processals, article 6, sí, però són també el dret de participació política. Per tant, no, el que no fa és reaplicar el dret, perquè no és un tribunal judicial, no és com una apel·lació de la sentència, però sí pot anul·lar un judici perquè s'han vulnerat garanties. I si això ja ho teníem clar des del punt de vista processal i des del punt de vista de vulneració de drets, després del dictamen del Comitè de Drets Humans de Nacions Unides, del grup de detencions arbitràries, després de l'opinió aquesta, és que és claríssim. A més, aquesta opinió ha sortit una, al seu moment vam decidir que com que les vies internacionals són incompatibles, uns anaven per Estrasburg, els altres anaven per Ginebra, els altres anaven al grup de treball de detencions arbitràries, perquè són incompatibles els dos sistemes. Per això està calculat i llavors per diverses situacions processals, primer va haver-hi un paquet que és el que s'ha resolt, però és que ara hi ha un altre paquet que sortirà de forma imminent i amb el mateix resultat. I això ens dona molta força. Per tant, a Estrasburg ens donarà la raó, amb dret no hi ha mai un 100%, però pràcticament segur que Estrasburg ens donarà la raó. Problema, Estrasburg no ens hi podrà donar la raó fins que puguin resoldre, i això serà entre un any i mig i dos anys després que ho presentem. El problema és que abans de presentar-ho hem necessàriament de passar pel peatge del Tribunal Constitucional. El Tribunal Constitucional només admet a tràmit a l'última memòria, a l'1,65% de les demandes que se li presenten. És a dir, de cada 100, ni dos. I els advocats del procés, que són molt bons, això ho tenim, són molt bons, ens han admès 26 de 26. Vaig estar comptant i és el 100%. I perquè saben que llavors ens ho admeten a tràmit i ho posen en un calaix i ho poden tenir 3, 4, 5 anys. Per tant, Estrasburg ens dona l'error? Sí. Però abans d'Estrasburg hem de passar pel Constitucional, que tindrà 3, 4 o 5 anys, i després els dos anyets més que trigarà Estrasburg. Ens donen la raó. Però en tot cas, encara que Estrasburg ens doni la raó, Estrasburg no ens donarà la república. Estrasburg serà una solució puntual pels nostres presos, pels imputats, pels que venen ara. Però no ens donarà la república. La república l'aconseguirem per vies polítiques, pacífiques, per vies polítiques. I l'aconseguirem, jo crec, abans que arribi la sentència d'Estrasburg. Si fem una pregunta aquí i després farem una fora, perquè doncs, tots som iguals. Hola, bona nit. Heu parlat de que l'Oriol Junqueras serà eurodiputat també, però aquest cas és més difícil que els altres dos. Com és més lent, més lent. Com es produirà això? A veure, el que està clar és que des del moment en què han sigut elegits tots tenen immunitat parlamentària. I això obliga a qualsevol estat de la Unió Europea i Espanya conforme a la legislació espanyola, però és que diu expressament la llei, i això és aplicable ara i era aplicable ja quan van sortir escollits diputats el 28 d'abril, el cas d'en Junqueras, d'en Romeva, d'en Rull Turull Sánchez, la llei obliga a suspendre el judici
els precedents que hi ha, deixar-los en llibertat si estan en situació de presó i demanar-li al Parlament espanyol o al Parlament europeu la immunitat, demanar al Parlament europeu, aquest senyor el tinc jo processat, l'estic jutjant, l'he jutjat ja per rebel·lió i per poder continuar, atès que ara té immunitat, donin vostè permís per continuar. I mentre tramites això, has de suspendre el procés i deixar-ho en llibertat. Per tant, Espanya no ho ha fet. Ara l'advocat d'en Junqueras, l'Andreu Vandeneyde, el que ha fet és plantejar una qüestió prejudicial, això és de tercer també, qüestió prejudicial comunitària. Això és una norma prevista al tractat del text de reforç dels tractats constitutius, article 267, que ho permet a qualsevol tribunal de qualsevol país de la Unió Europea fer-li una pregunta al Tribunal de Luxemburg interpretativa. Escolti'm, per un assumpte que he de resoldre, he d'aplicar una directiva, un reglament, una norma europea i vull que vostè m'interpreti si aquesta norma és compatible amb una norma interna meva, espanyola, francesa, polaca, que diu no sé què. I això ho pot fer qualsevol tribunal. Tota la legislació hipotecària espanyola ha canviat gràcies als jutges de primera instància, principalment de Barcelona, que han fet aquest tipus de consultes. Però diu el tractat que si és l'última instància, i el Tribunal Suprem ho és per definició, està obligat a fer-ho. Jo en nom del president Puigdemont tinc presentades tres i no m'han ni contestat. Tres. Llavors, en el cas d'en Junqueras, ho va plantejar l'Andreu, li van dir que no, ha fet recurs de súplica i la notícia que hem conegut aquesta setmana, hem conegut dos, una l'he vist aquí venint de camí cap aquí, és que els mitjans van dir que el Tribunal Suprem preguntaria a Estrasburg. No, el que ha fet el Tribunal Suprem és donar trasllat a les parts sobre la petició de l'Andreu Vandeneyde, preguntant-li a Fiscalia i Advocacia de l'Estat i els del Cavall que n'opinaven sobre la procedència de plantejar una pregunta a Luxemburg. De moment la Fiscalia, és el que he vist aquesta tarda, i ha dit que de ninguna de les maneres, que està claríssim o que no. Per tant, veurem si el Tribunal Suprem planteja o no la qüestió prejudicial. Si la planteja, no pot dictar sentència, ha de suspendre la causa. Són capaços, perquè són capaços amb aquesta causa, clar, jo els codis que tinc els he llançat tots, Aquest últim any a la facultat anava amb un nas que em va regalar amb peça rodona, perquè clar, jo explico dret processal, les garanties del procés, ha estat de, clar, tio, vacilis, no?, els meus alumnes, i per tant són capaços de tot. Si suspenen la causa, l'haurien de suspendre per tots. Són capaços de dir, la suspendo per a Junquera, però ja voy condenando a todos los demás. De fet, els han suspès de diputats quan l'auto de processament no era ferm, perquè encara quedaven recursos pendents i per tant podria haver-se anul·lat l'auto de processament. Fan el que volen sense cap mena de pudor i escrúpol. Si admeten a tràmit això, haurien de suspendre. Si suspenen, no poden suspendre i condemnar els altres. Si ho fan, tard o d'hora, per un avió o per un altre, arribarà a Estrasburg. Arribarà a Estrasburg per la via de que agotem les instàncies espanyoles, Suprem, Constitucional, per dir m'han denegat la tutela judicial perquè no han plantejat la qüestió prejudicial, això és lent, o per la via d'una queixa directa a través de la Comissió Europea al Tribunal de Luxemburg perquè prengui cartes a l'assumpte. Europa, en principi, intenta donar cobertura als estats, però és que estan escandalitzats, és que ja n'hi ha prou. Ja heu vist, 76 europarlamentaris, més del 10%, són 750, més del 10%, han demanat explicacions a la mesa, 6 vicepresidents, el Tajani, de què és això? En Tajani el que fa és trucar a seguretat. Oye, si viene aquí uno despeinado, no lo dejéis pasar. En Tajani, que recordem, Premio Princesa d'Astúries, molt connectat amb el PP espanyol, però clar, és que tot això està indignant a Europa, i per tant és qüestió de temps. Espanya, com que té la força, té la força, va seguint amb la seva dinàmica, perquè els partits que juguen amb el Bernabéu, amb l'àrbitre comprat, els guanyen, però és que fora ho perden tot. I per tant seguiran, ens ho poden enredarir, s'enrabiaran més, hi haurà més represàlies, però això és imparable també des del punt de vista jurídic. Sí, si volen fer la pregunta des de fora... Que cridin. Hola. Una pregunta. Bueno, una qui parla? Qüestió. Fora.
Feu una descripció. A veure, jo m'agradaria ser tan optimista, però no ho soc, la veritat. Jo dintre de... A part que si mirem la història, Europa sempre ens ha deixat de banda. Els estats, entre ells, sempre s'ajuden, això està clar. Els poders fàctics ja no cal ni parlar-ne. I després, això pot ser obrir la caixa dels trons a nivell europeu. Hi ha el nord d'Itàlia, hi ha Flandes, hi ha algun estat, segons tinc entès, d'Alemanya, i hi ha algun altre al nord de França, em sembla que també hi ha algun. Realment sou tan optimistes? És que no ho sé, la veritat és que no ho tinc massa clar. No, jo no sóc una persona optimista en general, però jo tinc el convenciment, i clar, no tinc una bola per precedir, per poder predir ni donar dades, ni dates, ni terminis. Hi ha moltes incerteses, però jo tinc el convenciment absolut de que això és imparable. Cerca de la Unió Europea com a club d'estats no en podem esperar res. Per això he parlat d'Europa, que és molt més que la Unió Europea. Jo crec, i també ho he apuntat encara que molt lleugerament, que el que al final farà moure les coses és l'economia, perquè al final Europa és una economia mercantil. Europa el que hauria de fer avui ja és suspendre Espanya, aplicar l'article 7 del tractat i suspendre Espanya de drets per incomplir els estàndards democràtics mínims. Però això amb un estat que és una de les grans potències europees demogràficament, per territori, per economia, no ho farà. Però Espanya ja va ser objecte d'un rescat. Es va vestir de préstec, aquest rescat bancari que vam tenir després de que el Zapatero, que és molt bo, va prendre classes d'economia dos tardes amb el ministre Sevilla, i després de fer dos tardes d'economia va dir allò de los brotes verdes, que encara els estem buscant, i va dir: "I Espanya tiene el sistema financiero más sólido del mundo", no d'aquí de la regió, no, del mundo. I al cap de dos dies que hi ha Bankia, tot el sistema de caixa, és a dir, gran visió. Doncs en aquest moment Espanya va ser objecte d'un rescat en forma de préstec, i algun dels països del nord, ara puc citar-vos de memòria el cas de Finlàndia, que li hauria tocat molt poqueta cosa pel pes que té a l'economia dels 27 a Finlàndia, va exigir garanties hipotecàries, cosa que en l'àmbit de les relacions internacionals és un insult, una bufetada. Dic: "Me n'enfio tan poc de tu, et veig tan insolvent". O sigui, que qualsevol dia veurem que l'Almudena, propietat del govern de Finlàndia. El Valle no el van voler, que té aluminosi, es veu que té bitxos. Però vull dir que els europeus i els luterans, poca broma. I per tant jo crec que el detonant vindrà per l'economia, vindrà per l'economia. Però això és imparable. L'únic dubte és quan trigarem. Si trigarem molt o poc o mig, jo crec que mig, i si patirem molt o moltíssim, perquè es farà dur, serà duríssim, perquè tindrem molta repressió. El camí que ens queda en termes històrics no és res, perquè estic parlant de 5-8 anys vista, estic parlant d'una cosa així. Jo tinc l'absolut convenciment que en un termini així, el d'Olofeu, recordeu la matemàtica de la història, citava el 2029, però el 2029 deia el trencament d'Espanya. I jo crec que el trencament d'Espanya vindrà després de que nosaltres ja hàgim marxat fa uns anyets. Per tant, jo ho situo a 5-8 anys vista, que en termes històrics no és res, però se'ns faran molt d'usos, perquè la repressió cada vegada serà més forta. Per tant, optimisme, relativament, els 5 o 8 anys que ens venen per davant seran molt d'usos. Hem de mantenir la mobilització. De vegades hi ha gent que lògicament està farta, indignada, ja diu: "Ja prou de fer gilipolles i d'anar amb llacets grocs i fer sopars i concentracions, perquè no serveixen per res". Sí, serveixen. Quan visitem els presos i els exiliats, saber que hi ha tanta gent, i els avis i les àvies de Reus, i els que es concentren a no sé on, hi ha tanta gent mobilitzada a tot el país, concentracions de tot tipus, sopars i tal, això dona força, dona energia, però és important també per nosaltres mateixos que mantinguem aquesta mobilització, perquè és la que ens farà vèncer.
No es tracta de que ara intentem fer un tour de força i intentem doncs, anar a tallar carreteres. Això no serveix per res, eh? No serveix per res, perquè no tenim força per poder provocar res i perquè qualsevol petit episodi magnificat pels mitjans espanyols ens fa molt de mal a Europa. Nosaltres el que hem de continuar és empenyent, no cal accelerar, però no parar. I això és imparable, optimisme. Entre altres coses no ens queda una altra, perquè amb el punt amb el que ara hem arribat, abans deia que l'1 d'octubre va ser l'acte de desobediència més gran de la història d'Europa, és molt més gran això que qualsevol cosa que s'hagi fet el 34, el 35, que qualsevol altra cosa que s'hagi fet amb anterioritat, o ens en sortim o ens aplastaran. I per tant no en tenim una altra, i com que no en tenim una altra ja no podem tenir por. La por la tens quan dius, bueno, potser si em porto bé em perdonen, però és que no. No és una opció, no és una opció ja. I per tant, si nosaltres seguim, això és imparable. Trigarem més, trigarem menys, però imparable. Bé, si us... Bona nit. Bé, Jaume. Si us sembla bé, aquí estaríem estona, més és una exposició molt agradable i es podríem allargar. Faríem una pregunta des de fora i després ne faríem una darrera aquí dintre, si us sembla bé. Doncs. Jaume, bona nit. A veure, estic aquí a la sala del costat. A veure, aquí nosaltres... Ja et veig. Bueno, escolta, tots estem aquí escoltant-te perquè és el que et volem sentir, no? Però aquí jo em penso que ens falta també una mica... Perdó, un parèntesi, que algú faci una foto i després me la passeu de tota la sala del costat i aquí us la faré jo, eh? Si algú es vol amagar, els dos del CNI que segur que estan com sempre, si us voleu amagar... Digues, eh? No, que simplement era de que totes les estratègies a l'estranger, a fora, diguéssim, del que és el país d'Espanya, són els que ens tenen que donar una mica del cop de mà, però jo em penso que també aquí, a la resta del país d'Espanya, hi ha gent democràta que veuen que això és una iniquitat i que aquesta gent no se'ls veu per cap banda de dir, doncs, bueno, escolteu-me, que això... És que no hi ha cap moviment en la resta del país d'Espanya dient, escolti'm, això se té que acabar, perquè no és de justícia. A veure, si això vosaltres podeu enfocar-ho també de cara a aquest col·lectiu, que hi ha gent democrata, autèntica a Espanya, que no som nosaltres, som els catalans. Dos coses. Primer, que ningú entengui del que jo he dit abans que ens podem limitar a esperar que vinguin a ajudar-nos. No, ni molt menys. Nosaltres hem de crear les condicions perquè ens ajudin. De cara a Europa, que és amb qui tinc més confiança, de cara a Europa, crear aquestes condicions passa per seguir fent la feina que s'està fent des de l'exterior, de guanyar el relat que l'estem guanyant de forma clara, i també passa per tots nosaltres, per seguir mobilitzats, per atendre aquestes campanyes de consum estratègic que s'han impulsat des de l'Assemblea, etc. A Espanya sí tenim gent partidària i a Espanya s'estan movent coses. El que passa que, primer, que no tenen altaveus. Abans ho deia, els mitjans espanyols només algun mitjà digital. Els mitjans espanyols tenen el discurs únic. I és com l'acudit aquell de l'Eugenio, les blanques o les negres, igual l'esquerra o la dreta. Per unes són mies, les altres també són mies. Vull dir que és igual un espanyol de dretes que un espanyol d'esquerra. Jo, que conec, lògicament, pel meu ofici, molts jutges, fiscals, catedràtics, en privat, molts t'ho reconeixen, gairebé tots, que no hi ha hagut rebel·lió ni sedició. Però s'habéis passat dos pueblos. Digo, i què? I què? És que és il·legal, sí. El que vam fer el 6-7 de setembre, el 27 d'octubre, conforme a la legalitat espanyola, és il·legal, sí. Però no, és com quan a Oklahoma resulta que un s'ha saltat un semàfor i com que és negre li han pagat dos trets. Es podia saltar el semàfor, era il·legal saltar-se el semàfor. La resposta era pagar dos trets? No. Doncs aquí igual. És il·legal el que vam fer? Sí. Entrem llavors en un altre debat entre legitimitat i legalitat. Però que és il·legal des del punt de vista de la legalitat espanyola és indiscutible, però la resposta que està donant l'Estat és absolutament desproporcionada, il·lògica i contrària a drets humans, a drets fonamentals i a dret espanyol.
Per tant, hi ha molta gent que t'ho reconeix a tot. No tenen canals d'expressió i, a més, a Espanya costa molt mantenir aquest discurs, perquè la gent que ho ha fet, el Cotarello s'ha tingut que venir a viure aquí perquè al seu fill li feien bullying al col·legi. El Gonzalo Boye, la seva filla, l'ha tingut que posar en un col·legi internacional perquè també li feien... És a dir, que és molt difícil mantenir aquest discurs. I si pertanys a un dels cossos funcionarials de l'Estat és que estàs acabat. Fixeu-vos la quantitat de jutges i fiscals jubilats que han sortit. Jubilats sí, perquè ja els és igual, però amb actiu no en surten. Sí, a l'Uri, tres. Perquè s'ha de ser molt valent amb el clima, però s'estan movent coses a Espanya. Cada dia hi ha més consultes sobre república o monarquia. I tot això és fruit del nostre moviment. El nostre moviment està despertant a les Espanyes. Dit això, tampoc confio res aquells que tenen l'estratègia de pensar que arribarem a una... con los pueblos progresistas d'Espanya. No, això jo... tant de bo m'equivoqui, però d'Espanya no espero res, ni de la dreta ni de l'esquerra, si és que hi ha alguna diferència. Bé, què fem? Bé, ja ho... la fem la darrera, si us sembla bé. Hola, com va el contraatac? O sigui, segons tinc entès, el famós jutge Llarena té causes pendents a Bèlgica. Com van? I si n'hi ha més? Perquè no se'ns escolta als mitjans ara. Bé, contraatac, hi ha coses conegudes i coses desconegudes. Lògicament, una de les característiques del contraatac és que de vegades ha de ser per sorpresa. Si ho explico, deixa de ser-ho. Hi ha coses conegudes. Tot això que hem conegut de Nacions Unides forma part del contraatac. És a dir, hi ha coses de defensa, són euroordres, suprem, audiència, això és defensa, però després hi ha coses d'atac, això. No? El cas de Llarena és simptomàtic. Recordeu que quan es va presentar aquesta demanda es van riure molt, la van ridiculitzar, es van riure, se li demana un euro, i llavors van començar a atabalar, i és que a més és que són inútils. Van anar a contractar un advocat, vulnerant per cert totes les normes de contractació administrativa, i li han pagat una provisió de 500.000 d'euros a l'advocat belga per defensar Llarena de la demanda d'un euro. Hi ha algun advocat a la sala? Sí. Bé, no t'avergonyeixis, que avui en dia un aplaudiment per l'advocat. Avui en dia hem tornat a guanyar aquell desprestigi que ens hem guanyat durant generacions, que no ens ha regalat ningú res, ho hem guanyat. Ara, gràcies al procés, una mica ho hem pogut netejar. Però bé, els que no sigueu advocats, segur que coneixeu un advocat, teniu un parent o heu sigut client d'un advocat. Tu t'imagines que a un advocat li donaràs una provisió de 500.000 euros. 500.000 euros. Hi ha mesos que no els guanyo, jo, que tinc un bon caché. I li diràs, i ara vés allà a Bèlgica i defensa el primer dia que no tenen jurisdicció i que ho arxivin. I que aquest advocat per allà diu, oye, lo he ganado, no sé què i tal, bueno, 3 hores de trabajo, te liquido, 470 te devuelvo. Que no, què farà l'advocat? Bueno, tenim un calendari previst fins a l'any que ve. Fins a l'any que ve tenim un calendari. Jo no sé com acabarà. Si l'acabarà, és molt possible que al final la justícia belga busqui el sistema per fugir d'estudi, perquè és molt incòmode per la justícia belga tenir que jutjar el que ha fet un jutge espanyol. Però el simple fet de que admetin a tràmit la demanda, com a mínim ens serveix per quan arribi una nova euroordre, i diem, entre les moltes altres coses que hem dit, diu, aquest senyor que tenim demandat aquí, perquè està demandat davant de vostès, el vam recusar i no ho va acceptar. És a dir, que aquesta és una batalla que l'objectiu principal que tenia era evidenciar una manca de neutralitat del jutge instructor, i gràcies al que va fer el jutge instructor, el Consejo General del Poder Judicial i el govern espanyol, hem evidenciat ja que la manca de neutralitat no és del jutge instructor, sinó de tot el sistema judicial espanyol i de tot l'establishment espanyol. Per tant, ja l'hem guanyada. És igual, a l'euro no, ja està. Bé, moltes... Aquí,
a la nostra entitat, seguint una mica la dinàmica de Reus, quan se passa Sant Pere, la festa major, es crea el descans a l'estiu que s'allarga, vull dir, algú va al Mas, altres van a Salou i fa algun viatge. Però molt me temo que la dinàmica del país ens obligui, amb molt de gust per cert, a tornar a oferir la nostra entitat com a tribuna perquè durant aquest estiu, sempre que calgui, poder fer actes com el que avui hem pogut fer. Nosaltres aquí ens hauria agradat fer servir el Teatre Bertrina, però el Teatre Bertrina el tenim mitjançant un conveni i per tant només tenim uns dies estipulats a l'any i doncs, nosaltres oferim el nostre millor espai, que és aquesta sala i la sala del costat, oferim tot el nostre personal i oferim tota la nostra il·lusió. Jo només dic que moltes gràcies, Jaume Alonso Cuevillas, per aquesta agradable i fonamentada dissertació. I a més, moltes gràcies a tots vostès perquè tots junts fem causa. Tots junts fem causa. Per tant, tenim la tribuna a la vostra disposició. Moltes gràcies a l'ANC per haver convocat aquest acte. Foto allà abans que marxin. Sí. I ja us farem arribar les fotografies perquè... Però no marxeu, no marxeu, que estic enviant un fotògraf, els de la Fortuny. Ha estat una satisfacció. Ves on és allà a fer la foto i ara vindrà una amb cueta, aplaudiu-lo, sisplau, sí. Perquè si no la foto sortirà. Els d'aquí no cal que no sortiu. Els d'allà, els de la Fortuny, sisplau, quan arribi el de la culeta. Doncs moltes gràcies. Dic que al fora hi ha la urna, amb el sobre que us hem comentat, i que si algú vol anar a Estrasburg, encara hi ha alguna plaça per poder anar. Fins la propera, senyor Jaume.